Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Nosaltres venim a presentar aquest estudi que té aquest nom, Anàlisi de la motivació al canvi en subjectes que han realitzat un programa formatiu en violència domèstica. Una mica el que ens agradaria explicar-vos ja d'entrada és d'on neix això. No? Aquesta idea sorgeix una mica del debat entre unir sempre el món acadèmic amb la realitat pràctica dels que intervenim amb això, amb mesures penals alternatives o amb tot el que té a veure amb aquest món. I en l'estudi i en tot aquest temps que hem estat treballant les cinc juntes, la principal dificultat, diria jo, ha estat sempre trobar l'equilibri entre això, no? El que ens diu que el món acadèmic que hem de fer, el que tu tens la sensació potser com a professional que veus en el dia a dia, i per això té aquestes dues parts. Anàlisi de la motivació al canvi, que és un concepte molt clar, amb un model teòric contrastat i que té una rellevància, i el programa formatiu en violència domèstica que veiem amb mesures penals alternatives a diari, i una mica trobar aquest equilibri, que és el que surt d'aquí. Primer de tot, volem agrair a tot aquest llistat, però al final és a l'equip de mesures penals alternatives de Girona, que ens ha permès i ens ha donat una mica del seu temps estar allà i poder-vos dir: si us plau, ens pots passar això, si us plau, podem mirar allò altre per poder tenir totes les dades. A les entitats ADIPS i TD3, que són les dues entitats que fan els programes formatius en violència domèstica a Girona, a Intres, que és l'adjudicatària del servei, bueno, que s'encarrega del servei de mesures penals a Girona, evidentment a la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil i al Centre d'Estudis, perquè sense ells tampoc hauria estat possible tirar endavant amb aquesta investigació. Bueno, quan entrem una mica en matèria, comencem des del concepte ampli que tots sabem, que és la violència contra la parella com a fenomen mundial, multicultural. El que sí que està clar és que és un fenomen que té una entitat molt gran ara mateix, no? I això fa que ens plantegem què és el que està passant, què és el que es pot fer. A partir d'aquí hi ha un munt d'estudis que el que han intentat és aprofundir sobre això, el perfil psicopatològic de l'agressor en aquest cas, no? L'objectiu d'aquests estudis és sobretot veure a on es pot incidir, individualitzar el tractament, trobar quines són aquelles característiques que poden fer que, sobre les que cal incidir per evitar aquesta reincidència, perquè aquest comportament desaparegui, per veure com s'afronta aquest fenomen. I una mica la classificació, no en tant que etiquetatge, com per aconseguir una major eficiència, eficàcia de tot allò que es fa, no? Volem maximitzar l'eficàcia dels tractaments, volem valorar quin és el risc que tenim davant, volem saber com ens hem d'organitzar per afrontar aquest fenomen. A partir d'aquí, tot el que es pretén és aconseguir un tractament el més eficaç possible, i un dels tractaments que s'està duent a terme ara mateix són els programes formatius en violència domèstica, en aquest cas en les mesures penals alternatives. Les mesures penals alternatives sempre tenen aquest punt com d'intentar evitar la reincidència, però en aquest cas, a diferència d'altres mesures, tenen un caire totalment psicoeducatiu. Això vol dir, no ens fixem tant en la reparació del dany, no ens fixem tant en les característiques punitives pures, com en incidir en aquells aspectes que porten al comportament i que, per tant, que porten al comportament delictiu en si. Com dèiem, l'objectiu és evitar la reincidència, però sobretot és dotar d'aquestes habilitats, aquests recursos, a les persones que participen en el programa per tal que les seves relacions de parella siguin saludables, sanes, sense una mala resolució de conflicte. Entenem que el conflicte hi pot ser, però la resolució ha de ser des d'aquest punt de vista més sa. Actualment, els programes formatius tenen un programa marc, és a dir, a tot el territori català s'estableix un mateix programa formatiu que treballa uns mateixos continguts, que té un nombre acotat de sessions i que té com a característica bàsica que s'utilitza el grup com a eina terapèutica. Aquest és els programes formatius en els que nosaltres ens hem fixat
a la investigació, sí que cal dir que els estudis parlen d'un nivell d'eficàcia moderat en les intervencions psicològiques en aquest àmbit. Entrant en aquests estudis, sí que el que venen a dir és que hi ha una relació positiva entre la motivació, el canvi i l'eficàcia. Això vol dir a major motivació pel canvi de la persona que està duent a terme aquest programa formatiu, sembla que major pot ser l'eficàcia del tractament que s'està duent a terme. I a partir d'aquí és on nosaltres ens plantegem valorar la motivació al canvi. Entenent-la com a això, la definició pura, que és la probabilitat que una persona iniciï, continuï i mantingui un procés de millora en la seva vida. Com comentàvem abans, ens centrem en el model transteòric de Prochaska i Di Clemente, que al final aquest model té tres estructures. Nosaltres ens fixem en el que més s'ha utilitzat, que és el que considera el canvi de conducta com un procés dinàmic i que s'avança a través d'estadis de canvi. Què són els estadis de canvi? Expliquem. Aquest és el model, l'hem vist diverses vegades tots. La idea és les diferents fases del procés de canvi. La fase de precontemplació és aquella fase en la que el subjecte, com posa, no és conscient de tenir un problema que hagi de resoldre. A vegades és molt fàcil veure el paral·lelisme, aquest model s'ha utilitzat també en temes de tractament de deshabituació. És molt fàcil veure el paral·lelisme en algú que no considera, tot i veure una quantitat d'alcohol molt elevada a diari, no considera que això sigui un impediment per les seves activitats habituals. Simplement no sent que tingui cap problema, quan és preguntat diu que no veu una quantitat que considera raonable i que això no afecta per res a la seva vida. Doncs una mica és aquest mateix concepte, no? El concepte de no hi ha res en mi que jo hagi de canviar. Que des d'aquest punt de vista és difícil iniciar un procés de canvi, s'ha de fer aquí un treball. Després hi ha una fase, que és la fase de contemplació, que és el moment en què la persona adquireix la consciència de que hi ha alguna cosa que sí, que és una dificultat, hi ha alguna cosa que potser sí que s'ha de canviar, que resulta un problema. Posterioritat, hi ha la fase d'acció, que és el moment en què s'inicien conductes, es fa alguna cosa per posar solució a aquest problema. Jo inicio amb petits canvis, coses que em puguin portar a solucionar el problema que he vist que tinc. I el manteniment és quan s'ha aconseguit que aquest conducte o aquest comportament problemàtic canviï, com mantenir-lo en aquest punt. En tot això, tot i que és circular aquest model, no té per què seguir aquest ordre i està sempre així. Tenim el concepte de recaiguda. El concepte de recaiguda és quan es retrocedeix en una o diverses fases en aquest procés de canvi. S'entén que la recaiguda forma part del procés de canvi. No tenim per què anar en aquest ordre seguit, cada 5 dies es produeix un canvi. No, forma part del procés de canvi i per millorar el manteniment poder avaluar la recaiguda que es produeixi. I a partir d'aquí us iniciem el que són els objectius de la investigació. Partint d'aquest model, partint d'analitzar justament si hi ha canvis en aquesta motivació, ens plantegem 3 objectius. El primer és avaluar la motivació al canvi en una mostra d'agressors de parella que realitzen el programa formatiu amb vido i els que no realitzen cap tipus d'intervenció. D'aquí surt la hipòtesi que diu que els individus que realitzen el programa formatiu es trobaran en estadis de motivació inicials, és a dir, precontemplació o contemplació, en el moment previ a la realització del programa i que un cop hagin finalitzat el programa se situaran en estadis més avançats. El segon objectiu és analitzar les necessitats criminogèniques, especialment les característiques psicopatològiques de la mostra i la seva relació amb la motivació pel canvi. La hipòtesi que ens plantegem a partir d'aquí és que existeix una relació significativa entre les necessitats criminogèniques de l'individu i la seva motivació al canvi. I el tercer objectiu és valorar si el nivell de risc dels subjectes de la mostra es relaciona significativament amb la seva disposició pel canvi.
I aquí la tercera hipòtesi, que és: hi ha una relació significativa entre el nivell de risc dels individus i el nivell de motivació que presenten en el moment previ a la seva participació. Perquè s'entengui perquè aquesta hipòtesi costa una mica de plantejar, és quan nosaltres valorem el nivell de risc, el que es fan servir són justament factors de risc, com pot ser la responsabilització dels fets o altres factors d'aquest gaire. Entenem que si hi ha una menor responsabilització del projecte, també és probable que hi hagi una menor motivació pel canvi. Si jo no em sento responsable d'allò que he fet, no entendré que tinc cap problema, per tant no tindré cap motivació per canviar. Una mica d'aquí és d'on sorgeix la tercera hipòtesi. I bueno, com hem fet això és el que... Bé, bona tarda a tots. Com diu la Núria, em toca explicar la part més feixuga de tot el que són aquest tipus de presentacions. En primer lloc, explicar-vos que el disseny experimental que vam seleccionar és un disseny entre subjectes i intergrups. Aquest tipus de disseny el que implica és analitzar dos grups diferents de persones. En primer lloc, el grup tractament i, en segon lloc, un grup control. Tots dos grups han de ser avaluats en dos moments temporals diferents. Primer, en el període pretractament, és a dir, prèviament a realitzar el programa formatiu, i segon, en el moment posttractament. Com es pot veure, aquest tipus de disseny ens permet fer dos tipus diferents de comparacions. En primer lloc, ens permet fer una comparació dels mateixos subjectes en els dos moments temporals diferents, i per altre lloc, per altra banda, ens permet fer una comparació entre els diferents grups, és a dir, comparar el grup control amb el grup tractament. Pel que fa a la mostra d'aquest estudi, finalment es va composar de 116 homes que havien estat condemnats a una mesura penal alternativa de realització d'un programa formatiu en violència domèstica. D'aquests grups, d'aquesta mostra total, van generar dos grups, que seria el grup tractament amb 48 agressors, i finalment el grup control va estar composat de 23 agressors. Menciona aquí que probablement el tamany reduït de la mostra seria la principal limitació d'aquest estudi, especialment pel que fa al grup control. En quant a instruments que vam utilitzar, en primer lloc vam dissenyar ad hoc un protocol de recollida de dades de tipus sociodemogràfic i criminològiques per tal d'extraure tota aquesta informació que teníem dels expedients judicials, de tots els informes que creen els delegats judicials, tot aquest tipus de variables que des d'un punt de vista teòric, com diu la meva companya acadèmic, considerem que són rellevants per a aquest tipus de recerca. En segon lloc, vam aplicar l'escala de motivació al canvi, que és coneguda com a escala Eureka, que l'han creat els mateixos autors del model teòric, i amb aquesta escala s'avalua els subjectes en els diferents estadis de canvi. Directament ens dona els quatre estadis de canvi que ha descrit la meva companya. I per últim vam aplicar l'inventari d'avaluació de la personalitat, l'inventari PAI, en la seva versió abreujada, que només consta de 165 ítems, que ja és difícil d'aplicar en aquest tipus de població. Aquest inventari ens proporciona 22 escales que estan agrupades en quatre grups diferents. El grup d'escales de validesa, les escales clíniques, les escales de resposta al tractament i les escales de relacions interpersonals. A continuació passaré a descriure els resultats principals d'aquest estudi, però perdoneu-me si vaig molt ràpid o si són, noteu que són molt breus, però per limitacions de temps no em puc estendre i us convidem a que profunditzeu mitjançant la lectura de la memòria. Pel que fa als resultats descriptius de l'escala PAI, aquí podeu veure en el gràfic la major part de les puntuacions, més aviat el 80% de la mostra, les puntuacions van caure dins de la normalitat, és a dir, cap de les escales van destacar. Sí que és cert que van destacar en puntuacions més elevades, en escales com manca de suport social, rebuig al tractament, que van donar elevat, i també en l'escala d'impressió positiva. Aquesta escala, l'escala d'impressió positiva, veureu al llarg de l'estudi, va estar molt rellevant pel nostre projecte perquè és una escala que avalua la tendència dels individus a ocultar els seus defectes personals o a la tendència a mostrar una bona imatge. Destaca també que en l'inventari PAI no vam trobar cap diferència en els subjectes en els dos grups. Pel que fa als resultats descriptius de la motivació al canvi,
podem veure que en el moment pretractament tots dos grups es situaven, la major part de subjectes es situaven en l'estadi de contemplació. Com bé ha explicat la Núria, aquest estadi es caracteritza per subjectes que comencen a ser conscients d'una possible problemàtica. Però el que va ser una sorpresa pel nostre estudi és que també tots dos grups, en el moment post-tractament, van situar-se majoritàriament en l'estadi d'acció, que és un estadi més avançat, és a dir, quan els subjectes comencen a dur a terme conductes clarament dirigides a solucionar el seu problema. Per què dic que això va ser una troballa una mica sorpresiva o sorprenent? Bàsicament perquè això és d'esperar en el grup tractament, però no en el grup control, ja que no han rebut cap tipus d'intervenció. Perdó. A continuació us intentaré explicar els resultats directes de cada hipòtesi. A la hipòtesi 1 ens van plantejar que els individus que rebien el programa formatiu en el moment previ se situarien en estadi de contemplació o precontemplació i després de l'aplicació del programa formatiu se situarien en els estadis d'acció o manteniment. Bé, els resultats de la comparació entre subjectes, és a dir, quan vam comparar els subjectes del grup tractament en el moment previ i en el moment post-tractament, van veure que no van ser significatius. També van obtenir el mateix resultat pels subjectes del grup control. Què vol dir? Que els resultats que he mostrat anteriorment és possible que es donguessin simplement per atzar. A més, si sumem que vam realitzar l'anàlisi intergrups, és a dir, vam comparar el grup control amb el grup tractament en el moment post-intervenció, vam veure que tampoc hi havia diferències significatives en el seu nivell de motivació. És a dir, en el moment després de la intervenció, després de realitzar el programa formatiu, tots dos grups tenien els mateixos o similars nivells de motivació. Per tant, la nostra primera hipòtesi havia de ser rebutjada. Pel que fa a la segona hipòtesi, vam plantejar que existeix una relació significativa entre les necessitats criminogèniques i els estadis de canvi. En primer lloc, vam analitzar tota una sèrie de variables sociodemogràfiques i criminològiques que, com poden veure, no van resultar significatives, però les variables relacionades amb l'inventari PAI, 6 d'elles sí que van associar-se al nivell de motivació al canvi. Com poden veure, aquestes escales són ansietat, trastorns relacionats amb l'ansietat, mania, esquizofrènia, trastorns límits i rebuig al tractament, que evidentment relaciona negativament amb la motivació al canvi. Per tant, amb aquesta hipòtesi podem dir que podria estar parcialment acceptada. Pel que fa a la hipòtesi 3, hi ha una relació significativa entre el nivell de risc dels individus i el nivell de motivació que presenten en el moment previ a la seva participació al programa formatiu. De nou, aquesta hipòtesi, després de realitzar les anàlisis estadístiques necessàries, van demostrar que no hi havia cap relació significativa. Així que, de nou, vam rebutjar la nostra hipòtesi de partida. Bé, tot tenint en compte tots aquests resultats i tenint en compte que les investigacions més recents se centren especialment en la identificació de diferents perfils psicopatològics a les mostres, vam decidir realitzar aquest anàlisi sobre la nostra mostra. Llavors, l'anàlisi de conglomerats, perdó, els constipats que passen factura a tots. L'anàlisi de conglomerats ens va revelar que a la nostra mostra podria existir 3 tipus de perfils de subjectes diferents. Mencionar aquí que els resultats han de ser interpretats amb molta cautela, donada el reduït tamany de la mostra, però nosaltres vam etiquetar aquests grups com el grup de negadors, el grup de moderats i el grup de realistes. Si observen la línia blava, que és el grup de negadors, podran veure que les seves puntuacions a la majoria de les escales estan per sota de la mitja, a excepció de l'escala impressió positiva i potser també rebuig el tractament. Què voldria significar això? Podria ser que aquests individus estiguin, donada la seva alta puntuació en impressió positiva, estiguin negant l'existència d'una problemàtica. Les nostres teories
podrien ser múltiples, d'això podríem parlar durant hores. És possible que hi hagi una negació conscient, és possible que realment no siguin conscients d'existència de cap problemàtica, és possible que no hi hagi cap problemàtica, però en principi caracteritzaria un grup que nega l'existència de problemes i que rebutja frontalment la necessitat de tenir que rebre un tractament. En segon lloc, tenim el perfil dels moderats, que com podem veure les seves puntuacions se situen dins de la mitja i que puntua més baix en la impressió positiva i més baix també en rebuig al tractament. Com podem veure, aquest grup podria caracteritzar-se o podria caracteritzar subjectes que podrien començar a ser conscients de tenir algun tipus de problemàtica i que potser algun tipus de tractament els podria ajudar a la seva vida. I per últim tenim el grup dels realistes. El grup dels realistes, com poden observar, les seves puntuacions pugen per sobre de la mitja en la major part de les escales i és molt rellevant de nou l'escala impressió positiva i rebuig al tractament, on són el grup que obté les puntuacions més baixes en aquestes escales. Nosaltres hem interpretat que aquest grup podria caracteritzar a subjectes amb alta sintomatologia psicopatològica, conscients de l'existència d'un problema i més predisposats a l'aplicació d'un a rebre un tractament. Com poden veure, a més, els resultats de diferències entre els grups van resultar significatius. Tenint en compte que vam identificar aquests tres grups diferents, vam decidir analitzar aquesta relació amb el nivell de motivació al canvi. Com poden veure, vam obtenir que els grups negadors es mostrava menys motivat al canvi en comparació amb el grup moderats i el grup realistes. I aquestes diferències aquest cop sí que eren significatives. Per intentar concloure d'una manera molt ràpida els principals resultats d'aquest estudi, en primer lloc destacar que sembla ser que després de la realització del programa els dos grups continuen tenint el mateix nivell de motivació, suggerint que probablement el programa formatiu no ha produït cap canvi o cap efecte sobre el grau de motivació. Per altra banda, hem vist que cap de les variables sociodemogràfiques i criminològiques han guardat relació amb el nivell de canvi, però sí que ho han guardat certs problemes psicopatològics que s'haurien de tenir en compte de cara a una aplicació d'una intervenció. Per altra banda, el nivell de risc, vam veure que no s'associa al grau de motivació. I per últim, el nostre anàlisi de conglomerats que ens va donar la possibilitat de classificar la nostra mostra en tres grups ens ha posat de relleu que possiblement el grup de negadors pugui estar interferint en els resultats que hem trobat en la motivació que obtenen aquests subjectes, perquè aquests grups van estar dividits simplement per grup tractament i grup control, no per perfils més individuals. Tenint en compte totes aquestes conclusions, mencionar que a nosaltres ens van despertar moltíssimes preguntes que continuen obertes, moltíssimes, van plantejar moltíssimes teories explicatives que, si tenim temps, entre tots podríem comentar. Bueno, una mica en la línia del que comentàvem, d'unir tot aquest resultat més de xifres, de dades i portar-ho al terreny pràctic, volia comentar primer de tot el tema suggerint que el PEFA no ha produït cap efecte sobre el grau de motivació. I aquesta part és important. No estem valorant l'efectivitat del tractament, estem parlant del grau de motivació, el canvi per part dels subjectes. Si no, podria donar equívoc. A partir d'aquí comencem amb les propostes, d'acord amb les conclusions, amb els resultats, portades al terreny pràctic, per tant, a què passa amb aquesta persona que se l'ha condemnat a fer un programa formatiu. Plantegem què podem fer per millorar aquests resultats. Avaluar sistemàticament el nivell de motivació al canvi dels individus i responsabilització dels fets abans de l'inici de la intervenció. Això vol dir probablement detectar quins són aquells individus que no estan motivats al canvi ens permetrà treballar sobre aquesta motivació al canvi perquè quan s'iniciï el tractament les condicions siguin més favorables a que aquest tractament sigui efectiu. D'altra banda, el terme de la responsabilització dels fets és un concepte que balla durant tota la investigació, no? Que ens plantegem.
motivació, molt bé, però hi ha un concepte i és la responsabilització. Si es nega completament el fet, és difícil parlar d'una problemàtica si hi ha una negació del problema. Llavors, el terme de responsabilització dels fets en aquests subjectes és important. Aquesta avaluació sistemàtica del nivell de motivació del canvi permetria incloure indicadors de la predisposició dels subjectes al tractament, com algunes de les escales que apunta el PAI amb el que hem comentat, que hem treballat. I dotar els professionals de mesures penals dels recursos i la formació adient. Això és, si jo puc detectar que hi ha un individu que no té motivació pel canvi i que arribarà en aquest programa formatiu sense fer-ne un aprofitament correcte, probablement podré incidir prèvi a que iniciï el programa formatiu en això, per tal que quan comenci ja hi hagi una part de la feina feta per ell, i perquè en el programa formatiu, com comentàvem, el grup és una eina terapèutica. Hi ha una part que la podem treballar en el grup, però hi ha una part que s'ha de treballar abans perquè aquest subjecte tampoc acabi sent un distorsionador de tot el grup. D'altra banda, bueno, això és enllaça totalment amb el que comentàvem del treball previ a l'inici del programa formatiu per impulsar aquesta motivació al canvi, i de l'altra, adaptar el tractament a les característiques individuals dels subjectes i al seu nivell de risc. Això és, i es veu molt clar amb els negadors que nosaltres hem dit, si tenim al davant un negador no podem actuar de la mateixa manera que si tenim al davant algú que és conscient que té un problema, que està disposat a canviar i que rebrà aquest tractament amb els braços oberts. Una mica aquestes propostes van en la línia de poder això, treballar... Maximitzar l'eficàcia, que és el que tothom busca. Es fa molta feina amb les persones que han de fer un programa formatiu, potser podem mirar quins són aquells aspectes que amb una mica d'esforç per una altra banda donarien un millor resultat. Comentar breu, limitacions, molt breu, limitacions que ens hem trobat de... Amb tot això, la mostra, com veieu, s'inicia sent molt gran, es redueix moltíssim, és difícil. Penseu que entre una passació i l'altra passen 3 mesos. És molt difícil trobar gent al cap de 3 mesos. I simplement explicar una mica la diferència entre tractament i control. El grup tractament és el que se li fa la primera passació just abans que inicia el programa i la segona 3 mesos després, quan l'ha acabat, i el grup control són gent que estan esperant per iniciar el programa. Per tant, se'ls hi fa quan entren a la llista d'espera o en el moment que s'inicia, i 3 mesos més tard, que és abans que comencin el programa, se'ls hi torna a fer la segona passació. Una mica perquè quedin clar això, el grup control i tractament d'on sortien. I en principi jo crec que ja està. Molt bé, doncs gràcies per la vostra atenció.